De la salut dels oceans empitjora, ens ho recorden avui en el seu Dia Internacional, i la seva salut ens afecta de ple a les persones. Amb el peix que consumim, mengem plàstics en una setmana, l'equivalent, diuen, al plàstic que conté, per exemple, una targeta de crèdit. Des de la Universitat Politècnica de València, amb el programa Ocean Art, aprofiten l'efemèride per a recordar que cal cuidar la natura. La contaminació química, el canvi climàtic, els plàstics, la sobreexplotació pesquera o la sobreconstrucció a la costa són les dificultats que cada dia han d'afrontar els oceans. La indústria tèxtil és una de les més perjudicials. En cada lavado se están virtiendo a los mares y a los océanos toneladas de microplásticos que eso, pues bueno, luego entran dentro de la cadena alimenticia de los peces. Y por otra parte también los contaminantes químicos de los tintes textiles. A la semana llegamos a consumir un volumen similar a una tarjeta de crédito en microplásticos, porque está todo contaminado. A la UPB, des de fa 2 anys, treballen al projecte Ocean Art. Formen els educadors perquè puguen conscienciar els centres educatius i al seu web hi ha una gran quantitat de ferramentes i materials al seu abast. Cuentos, publicaciones, guías educativas, vídeos, obras de teatro, cuentos, cuentacuentos, y lo hacemos llegar a los educadores para que ellos lo puedan incorporar en sus clases. I la solució sempre passa pel mateix punt. Poner en marcha las 3 R's: reusar, reducir y reciclar. No hay que consumir tanto y hay que ser conscientes con lo que se consume. El projecte de divulgació i conscienciació s'integra en el programa Thinking Azul de la Generalitat i rep finançament de la Unió Europea.